Desenes de persones s'han concentrat este dilluns a la tarda a Tortosa en el marc del 25N i per demanar una millor atenció a les dones que pateixen violències masclistes a les Terres de l'Ebre. Durant la concentració, diverses dones van llegir relats d'experiències viscudes de violències masclistes. Sota la convocatòria de l'Assemblea Vaga Feminista, les manifestants han participat en una performance. L'entitat ha fet una crida a les administracions per reclamar una millor atenció a les víctimes de violències masclistes i per això demanen l'obertura dels CIATs i del CIE 24 hores els 365 dies de l'any. Denunciar aquestes violències que malauradament continuen assetjant a la vida pràcticament de totes les dones en diferents graus i també la necessitat d'escoltar-nos, de mostrar sororitat, d'anar teixint feminismes. En aquest any hem reclamat i considerem molt necessari i urgent un servei de CIAT i de CIE 24 hores, 365 dies de l'any, ja que moltes companyes ens han explicat com han anat a serveis de Mossos i les han fet esperar hores fins poder ser ateses per posar la denúncia, altres companyes que no els estan oferint atenció psicològica fins passades potser setmanes de l'agressió i també com aquests serveis són essencials, perquè també ens estan explicant lo importants que són i com les ajuden per poder continuar les seues vides.